Ara anirem al que va ser la llibreria que vaig portar amb la meva dona durant 14 anys, però a premiar. Aquí vam fer de llibreters. Per tant, són molts records. Aquí hem quedat amb... Hem quedat amb la Toni Guardiola. Mira, la Toni. Hola, Toni. Toni Guardiola. Toni... Eloi. Déu vos guard. Saludeu-vos. Hola, encantat, Hola, Albert, què tal? Hola, Toni. Toni va acompanyar el Martí Rosselló i ens vam conèixer aquí a la llibreria. Amb el Martí no, amb el Martí ens havíem conegut abans, però amb el Toni sí que ens vam conèixer a premiar i a la llibreria. Per tant, són molts records. El Martí era molt usuari de la llibreria. I tant, Déu-n'hi-do, tu també. I tant, era un dels millors clients que teníeu, no? I tant, per això. Llavors una mica sí que, amb la Toni crec que hem de parlar del Martí, és inevitable això, i una mica nosaltres et preguntàvem què et va transmetre, no?, de tots els anys del Cargol, perquè el Martí va ser molt actiu amb en Valerià, i una mica tota la seva tasca cultural va veure, no?, d'aquells anys, i tu una mica, com que convivies amb el Martí, lògicament, doncs què et va transmetre, no?, què t'ha arribat, que tu ets molt més jove, en el temps i en l'espai, per tant, una mica què et va arribar, no?, de tot aquell moviment. A veure, la Font del Cargol va néixer dins del grup de lletres del Taller Obert d'Expressió, que crec que va néixer també, que prové, l'origen és la Taula Rodona, un grup, un moviment sociocultural que va començar el 1974, citats pel grup parroquial de Premià de Mar. Aleshores van convidar al grup d'escoltes, que és on hi havia Martí, i d'altres entitats juvenils del poble, gent del bàsquet, de futbol. Aleshores es van començar a trobar regularment a la plaça de l'Ajuntament i d'allà va sorgir el Taller Obert d'Expressió. I al desembre del 78 va néixer el primer quadern de la Font del Cargol, i crec que l'embrió va ser amb en Valerià Pujol, en Jaume Llenes, en Martí, i hi havia algú altre. L'Adriana sé que... Ella crec que no escrivia, però era qui portava els números, etc. I aleshores la intenció era fer un full de creació literària. En Valerià em deia que era un autobús, això de la Font del Cargol, en què tothom s'enfilava, i llavors cada un va baixant en una parada, o sigui que hi ha gent que va participar en una experiència col·lectiva, però cada un va fer la seva trajectòria. Jo faria un salt en el temps, i això ja és més proper a tu. Uns quants anys després del Cargol, a Premià es fa la revista Cartes sense sobre, impulsada per Martí, que tu hi eres també. Jo més tard, Tu molt més tard, però a veure, que estaríem parlant dels anys 90... Jo crec que va ser el 95. Va durar 4 o 5 anys la revista? Fins al 2005. Què et va transmetre en Martí? A nivell de també la idea aquesta de treballar amb gent no només d'aquí Premià, sinó contactant amb altra gent d'altres pobles, de la seva trajectòria. Quina imatge se't conforma a tu del Maresme? Crec que a Mataró, Déu-n'hi-do, encara hi ha algun local, però això ho sabreu vosaltres. S'està transformant, espero que sí. Estan sortint locals a Vilassar, però després va haver-hi locals com el Rúbic, que acaba de tancar, no hi ajudes. Jo crec que la burocràcia està fent molt mal.